Arriba la primavera i com cada any des de l'Escola Municipal de Música, els alumnes ja tenen a punt el repertori per participar a les audicions públiques que s'organitzen durant una setmana perquè el públic gaudeixi de la progressió musical dels estudiants. Sí, finals del segon trimestre, inici de la primavera, doncs toca fer setmana d'audicions de la primavera. Comencem avui dijous i tota la setmana que ve, excepte el dijous, o sigui, tenim una audició per cada dia de la setmana. Ho hem fet així per adequar-nos a alumnes que la setmana que ve són fora, que puguin participar igualment, i molt content si tothom ve a compartir tot el que hem après durant aquest segon trimestre, plegats, que tenim moltes ganes de mostrar-ho i compartir-ho amb tothom. On es fan les audicions i a quina hora? Les audicions aquí a la sala d'audicions del Convent de Santa Clara a les 7 del vespre. Diferents instruments en cada audició? Intentem que els alumnes participin el dia que venen a classe, per tant, així ens assegurem que cada dia hi ha diferents instruments, diferents nivells, diferents formacions, perquè l'audició sigui més amena, però també perquè els alumnes coneguin altres instruments, els sentin, en puguin gaudir, igual que les famílies. Tot i que la majoria de públic són els familiars dels alumnes, aquesta activitat és oberta a tota la ciutadania.